Un robot és un aparell que ens pot servir fins per ajudar-nos o des de per treballs o per feines de casa o per qualsevol cosa. Els alumnes aprenen a programar, dissenyar i construir robots. Tiren endavant projectes que tots tenen un enfoc social. Mirada que siguin projectes robòtics per ajudar les persones i que també es generin activitats i projectes i experiments que serveixin de suport educatiu per a altres assignatures. Es fa un cop a la setmana i fan des de 5 de primària fins a 4 de l'ESO curricular i de primer a 4 de primària i algun de batxillerat extraescolar. Aquest dissabte anem a les Salesians Horta, que serà la FES Lego League, que participen uns 80 equips amb 10 participants a cada equip. Hem volgut participar a la competició FES Lego League perquè és una competició internacional i tens la possibilitat de competir amb nanos. Primer es fa una fase local, nacional i després internacional. I el tema de la competició sempre és un repte motivador pels alumnes. El robot ha de passar un cert número, el màxim de rutes possibles, en 2 minuts, i has d'intentar aconseguir el màxim de punts per guanyar. Si vols que vagi endavant, li hauràs de dir paràmetres com la distància que vols que faci, a través de rotacions, a través de la potència que ha de tenir el propi motor del robot, i aleshores tot això s'indica a través d'aquest programa. Aquest programa bàsicament funciona col·locant un bloc sobre l'altre. Porten 4 mesos treballant en tot el tema de programació i fer que el robot hagi de passar les proves, i aquí es treballen moltíssimes coses i després hi ha tota una part de treball científic. El projecte científic consisteix en el robot que es diu el Tarbot, que és un robot que millora l'aprenentatge en coses bàsiques com poden ser els animals, els oficis o inclús quan llegeixen els nens. La robòtica és l'excusa ideal per aprendre a programar i després pel fet d'aprendre robòtica en si, perquè els robots, cada cop estarem més envoltats de robots i per tant és important conèixer-los, és important entendre'ls com funciona.